Hola, sóc la Raquel i avui amb 4 papers decoraré una de les pàgines d'una de les meves llibretes. Com podeu veure, sobre la taula tinc tot d'imatges de coses d'hivern, d'esquí. Aquí hi ha una propaganda de Bacaire Beret antiga. Bueno, tots són trossos de diari, sobretot els diaris de cap de setmana, que són amb color, i vaig guardant les imatges. I també faré servir un d'aquests sobrets d'on venien abans els CDs, que la faré servir també d'aquesta finestra, la faré servir. També he buscat aquesta petita... És un sobret, és una casa de fotografia, que em van donar unes fotografies d'aquestes de carnet. Només és que he tapat la casa, el nom de la casa, i bueno, hi ha una mica de paper, una cartolina per fer la butxaca. Bé, i tot això, el que us deia, servirà per decorar una llibreta. Aquí està. Una llibreta que he començat, un projecte. Ja tinc totes les pàgines lligades. Hi ha pàgines de revista, d'enciclopèdia, un sobre, tot està buit, ara no hi ha res a dins, i ara és qüestió d'anar-la decorant. En principi havia pensat que podia començar per aquesta d'aquí, i el que dic, ho faré amb motius d'hivern. La meva idea és fer una imatge a darrere i després aquí posar-hi una butxaca, que segurament serà aquesta imatge d'aquí, i a partir d'aquí anar a fer-hi més combinacions. Vaig a veure si avui el primer que puc fer és això, la imatge de fondo, i aquí la butxaca amb aquesta imatge. Aquestes dos sí que ja més o menys les he triat, i per així anar una mica més ràpid. Per començar la imatge del fons, doncs triaré la mesura, que serà més o menys fins aquí. Per això alguna vegada ja he dit que quan es fa la llibreta base, els papers de sota sí que són papers que potser no acaben de quadrar, o sí que és important triar-los, però la veritat després se decoren de maneres diferents i potser la base només ens val d'això, de base, sí? Molt bé. Jo crec que ja està prou bé. Una mica de cola. S'ha de vigilar perquè és paper de diari. Si més no, sempre anar cap a una banda per tal de no estripar-lo, de no trencar-lo. Bé. Posarem ara una mica d'aquesta. Com que això serà el fons de la pàgina, se suposa que no, tampoc no es mourà gaire. Ai, me passo de la fulla. Ai. I ara l'encolem aquí dalt. Ja tenim la nostra base. Aquí vull posar la butxaca per després anar posant més elements. Ja m'havia preparat un tros de paper. Aquest paper és d'un cartronatge qualsevol, en aquest cas és d'unes galetes, i vull posar-hi aquesta imatge. Aquesta imatge que veieu que posa aquí, que és del Vall d'Aran, i també l'estriparé. L'estriparé una mica. Si no us agrada estripar, posant les tisores. La imatge sortia amb un article que parlava de l'esquí de muntanya. I, bueno, hi havia un parell d'imatges. I els altres també són de moda. Sempre surten imatges amb color i es va mirant. Es poden trobar coses per guardar, que estan bé.
tallaré aquestes puntes que surten. I aquí es aniran afegint coses, Aquestes no ho tallaré perquè ja m'agrada. El que sí que farem és entintar una mica perquè es vegi més, faci més contrast. La veritat és que canvia molt. Ens hem d'imaginar que és una foto que hem trobat amb un bagul i estem fent un llibre de records. Molt bé. Veieu aquí, ara quan encolaré això, aquí ja tindré la butxaca per ficar altres elements. Sí? Doncs ja ho podem encolar. Com que és una mica de cartró, aquí hi hem de posar una mica més de cola, el normal. I la primera part d'aquest projecte, de la decoració d'aquesta pàgina ja estarà fet. I en un vídeo següent us ensenyaré com podem anar afegint coses. He de vigilar que me passi per sobre, aquí, d'acord? Doncs sí que és un vídeo curt, però veieu, aquí ja tindrem una butxaca per ficar elements. En el següent vídeo farem més decoració.